En surt avui al barri d'Alba Rosa. Un aparatós incendi ha cremat part del porxo posterior d'un habitatge unifamiliar al carrer de la Truana. Els veïns han alertat immediatament del foc, que ha consumit una coberta de canyís i que només ha provocat danys materials. La ràpida actuació dels bombers ha evitat que les flames afectessin també a un dipòsit de combustible proper i als habitatges veïns. Per sort, tot ha quedat en un mal tranc.